Totes les emocions estan al cos, per això és important donar-li un espai de moviment i d'expressió. En Dansar el Dol el que volem és crear un espai segur, cuidadós, respectuós i des de l'escolta on ens puguem trobar i simplement moure per poder expressar amb llibertat i sense ser jutjades. Dansar no vol dir fer una coreografia, simplement és buscar el moviment que el cos necessita. I a vegades el moviment que el cos necessita és la pura respiració, o estirar-se a terra i descansar, o és pegar un crit, o és plorar. Totes les emocions són benvingudes en aquest espai i el més important és que cadascuna marca què és el que vol moure, què és el que vol expressar. Buscant aquesta llibertat i aquest moviment permetem que els dols es transformen i a més ho fem en col·lectiu, acompanyades. Ho fem des del suport mutu, on no hi ha una que sàpiga més que una altra, sinó que entre totes aprenem el que és viure un dol, perquè realment els dols no estan escrits.